Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací amb vosaltres, a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I com veureu, estem ací en la galeria d'expresidents, perquè aquesta setmana la sessió parlamentària que ha tingut lloc a Estrasburg s'ha dedicat precisament a això, a triar el nou president del Parlament Europeu. Molt pronte, amb aquestes fotografies, estarà també la de Martin Schulz, que ha sigut el president durant aquesta primera meitat de la legislatura. En un balanç ràpid de la seva actuació com a president del Parlament, tenim alguna cosa positiva. És cert que li ha donat presència al Parlament Europeu en els debats internacionals i moltes coses negatives. S'ha pronunciat en qüestions de política dels diferents estats, que és una cosa que ell no hauria d'haver fet mai. Per exemple, quan va dir que no calia votar, que calia no votar a Tsipras. Ha manipulat els procediments del Parlament, com quan va retardar les votacions sobre el TTIP perquè va veure que les perdia. En tot cas, ha sigut una figura polèmica i, des del nostre punt de vista, no massa positiva per a la institució. Doncs bé, segons l'acord entre la Gran Coalició, Partit Popular, Liberals i Socialistes i Demòcrates, calia triar un nou president a la meitat de la legislatura. Per això, ell va dimitir i en aquesta sessió d'Estrasburg s'ha triat el seu successor. Què ha passat? Doncs que la Gran Coalició aparentment ha sigut dinamitada. Els socialistes van presentar el seu candidat, Gianni Pittella, un italià, i van fer públicament una declaració que la Gran Coalició s'havia acabat. En aquests moments és una miqueta tard per a fer aquestes reflexions i per a assumir aquestes postures quan ja tenim que el portaveu del Consell Europeu, Donald Tusk, és del Partit Popular, que el president Juncker de la Comissió Europea també és del Partit Popular Europeu i ara també tindrem un president del Parlament Europeu, un altre membre del Partit Popular. Això era el que s'havia pactat. Els socialistes intentaren presentar batalla però no aconseguiren guanyar. En les primeres votacions, nosaltres, els Verds, Aliança Lliure Europea, presentarem a la nostra candidata, a Jan Lamberts, una eurodiputada verda anglesa. Anglesa també per a voler llançar aquest missatge que estem absolutament en contra del Brexit i que continuem considerant que el Regne Unit ha de formar part d'Europa. Després d'una sèrie d'eleccions en les quals cada grup presenta el seu candidat, arribarem a la votació final en què només els dos candidats més votats arribaven a aquesta votació, com dic, final. Per una banda, l'italià Gianni Pittella, dels socialistes i demòcrates, i per altra banda, Tajani, un diputat també italià del Partit Popular i que ve del partit de Berlusconi. Per tant, una persona que ja té moltes sospites de poca garantia democràtica per al funcionament d'aquella coalició que va fundar Berlusconi. Doncs bé, en aquesta votació final, els socialistes van intentar tindre el nostre vot. Es van demanar que es votarem a favor. Quina va ser la nostra postura? Es van dir, molt bé, podríem fer una gran coalició per a evitar que guanyaren els populars, però òbviament volem alguna cosa a canvi. Què els vam demanar? Doncs bé, que la seva postura al respecte d'enviar als tribunals europeus l'acord del CETA, ja sabeu, l'acord de lliure comerç entre la Unió Europea i Canadà, se modificara, perquè en l'anterior sessió d'Estrasburg nosaltres havíem demanat que se demanara un informe legal a les institucions jurídiques europees per saber si aquest acord respectava la legislació europea, i els socialistes van votar en contra. Molt bé, si voteu a favor, si tornem a dur això a votació i voteu a favor, i per tant se guanya la votació i el CETA té un control legal, nosaltres votarem a Pittella. Els socialistes i demòcrates van dir que no, que això no s'ho podien garantir i finalment nosaltres ens vam abstenir. Per l'altra banda, els populars ja havien pactat amb els liberals i també amb els conservadors, que estan a la dreta dels populars i per tant ja n'hi havia una majoria. El nostre vot no modificava res, però simbòlicament no volguerem donar-li el vot als socialistes per demostrar que no se l'havien guanyat. I això és el que ha passat. Tindrem a Tajani, de president del Parlament Europeu, totes les institucions europees en mans del Partit Popular, gràcies a aquestes aliances que tingueren en el seu moment amb els liberals i amb els socialistes. Per tant, una autèntica catàstrofe, la pluralitat democràtica d'Europa no queda demostrada en les institucions i nosaltres, en tot cas, continuarem demanant-la i continuarem exigint a tots els partits que, si volen comptar amb el nostre vot, òbviament han de fer passos en la nostra línia política. Això és el que ha passat aquesta setmana en el Parlament Europeu, a Estrasburg, i des de Brussel·les, des del vostre Parlament, vos ho contem. La primera crònica de l'any, ja sabeu, ací ens trobareu al Parlament Europeu, al vostre Parlament, amigues i amigues de Compromís.